Hola a tots i a totes, benvinguts a aquest primer vídeo, espero que primer de molts que faci, titulat Va bé. Aleshores, us demanareu, per què la Lara fa aquests vídeos? És que té molt temps? Bueno, doncs sí, és veritat, tinc molt temps, però, a més, no és la primera vegada que me'n vaig a viure fora i estic farta de rebre preguntes com explica'ns coses, tot bé? Com va? Preguntes així pel WhatsApp. Total, que vaig pensar, seria guai fer vídeos explicant coses que em passen. I llavors, potser anar fent un vídeo o 2 al mes o així, explicant 24 coses a partir del desembre 25, de no sé, de coses que em passin per aquí. I res, aquest és el primer vídeo, espero que us agradi i no sé, i ja està. El jet lag em va durar 4 dies. Si vaig arribar aquí a Seattle un dimarts, no em vaig acostumar al ritme fins al cap de setmana ben bé. Anava a dormir super d'hora i em llevava tipus a les 4 o les 5 de la matinada quan ja no tenia més son. I era com molt bé, i ara què fas, Lara? Aquí als Estats Units puc conduir i el que més m'ha sobtat de la conducció és que quan vas conduint i et trobes una cruïlla on hi ha cedes a tot arreu, no és com aquí a Catalunya que el de la dreta sempre té preferència, sinó que si algú ha arribat abans per la teva esquerra, té preferència el que ha arribat per l'esquerra. Llavors has de deixar passar primer el que ha vingut per la teva esquerra, llavors passar tu i ja està. Ja he començat a treballar a l'institut. La gent menja a classe i els alumnes, depèn de com, també poden escoltar música mentre estan fent classe. Ja he vist 2 partits de futbol americà. No entenc res, però mira, mentre miro el futbol americà, bec amb cervesa americana. Puc conduir un dels 4 Toyotas que la família té. La meva habitació és de color verd. Aquí, a aquesta casa, hi ha moqueta per tot arreu. Ja m'he obert un compte al banc americà. Treballo dilluns, dimarts, dimecres i dijous, de 10 a 3:45. Quan vas a l'estranger és tan guai dir que ets de Barcelona. Sempre que dius que ets de Barcelona tothom fa un "Oh, Barcelona!". No hi ha ningú que digui de Barcelona. Quan vam arribar als Estats Units vam haver de passar el control de visats i allà a la duana els aduaneros no coneixien el visat que tenim tots els que hem vingut a treballar d'auxiliar de conversa aquí als Estats Units, que és el Q1. Estaven allà tots mirant les seves llibretes, mirant quin tipus de visat era i una mica més i no ens deixen entrar, però al final vam poder passar. No porteu mai pernil salat als Estats Units. Si el porteu, els gossos que tenen per allà a l'aeroport us descobriran i us fitxaran. A part d'obrir-vos la maleta i mirar tot el que porteu a dintre. Estic anant a córrer i és guai perquè alguns dels camins pels que corro, totes les arrels que sobresurten així una mica del que vindria a ser el camí normal, estan pintades de color blau i així, quan tu corres les veus i no t'hi entrebanques. He vist més esquirols lliures en la setmana que porto aquí que durant tota la meva vida. Aquí aquesta família es menja en plats de paper, perquè així després no s'han de rentar. El pare i la mare d'aquesta família es van conèixer a l'exèrcit. Ella estava així com més en la intel·ligència i tal, i ell era així més soldat sobre terreny, però no va coincidir amb cap de les guerres d'Orient. Em foto un lío amb les mesures que flipes. Ells no paren de xerrar de milles, de pounds, i jo parlo de quilos, de metres, de quilòmetres, i no va bé. Sabíeu que l'Starbucks es va crear a Seattle? Vam anar a Seattle el dissabte i n'hi havia per tot arreu. I de cop vam passar per davant d'un Starbucks que hi havia molta cua. I ens vam quedar flipant perquè vam dir com pot ser que portem tota la ciutat veient 1000 Starbucks i aquí hi hagi tanta gent. Doncs perquè vam descobrir que aquell va ser el primer Starbucks de tots. Hi havia tope cua. La família té 4 fills. Els 2 més grans ja estan estudiant per les universitats del país i la tercera va a l'institut on jo treballo i el més petit de tots va com una mena d'institut, però, bueno, que és com un centre de secundària però que no és institut, però que és un centre diferent al que jo estic treballant.
tots els professors de castellà de l'institut han estat a l'estranger. Ei, doncs, això ha estat tot, que quan vaig gravar el vídeo em vaig oblidar de despedir-me de vosaltres. Bueno, espero que us hagi agradat molt i res, si teniu alguna pregunta que teniu ganes de que contesti o no sé, o esteu interessats sobre alguna cosa, doncs m'ho deixeu aquí apuntat i al següent vídeo intentaré contestar-ho. Espero que estigueu tots i totes superbé i us envio una abraçada i un petó ben forts. Mua!